per la gent Sati doncs, era una icona. Bueno, era tota una institució aquí. Era una espècie de santuari, Sati. Era algo que dius, home, quasi ben intocable, no? Va significar molt, molta feina per la Garriga, molta, moltíssima. El fet d'entrar a Sati era com ser funcionari. Donava la sensació aquesta, no?, que seria una empresa de tota la vida. Jo crec que la Sati ens l'hem estimat tots, tant nosaltres com la gent del poble. Va donar vida a molta gent. A mi em fa l'efecte que Sati va ser més que una fàbrica tèxtil per la Garriga. Sati va començar als anys 59 com una petita empresa que hi havia al barri de Gràcia de Barcelona que es deia Fibralgodón. El senyor Fisas i el seu soci, Daniel Argimon, van llogar aquesta petita instal·lació. Tinc el record que fabricàvem entreteles de camisseria i també alguns temes de teixits tècnics, alguns teixits sobretot per les cimenteres i tal, fabricant filtros. El senyor Fisas, ja veient que la tecnologia de l'època Espanya no la té, intenta trobar partners a fora per el tema dels teixits tècnics. El meu pare, recordo, que això m'ho va explicar sempre, que va agafar el Topolino que tenia i es va anar a França a veure si podia arribar a un acord per fabricar aquests teixits. I la veritat és que els francesos no en van fer ni cas. En aquell moment el senyor Santiago Fisas, pare, i el senyor Argimon fan un viatge a Itàlia i en allà connecten amb la Saati, amb dues As, que vol dir Società Azionaria Pianese Tessuti Industriali, a Piano Gentile. I això fa que fan l'acord i amb els dos socis que eren aquí a Espanya, més a Itàlia, doncs es crea Sati. I amb els italians ja van decidir construir una nova fàbrica i fer una fàbrica ben feta, gran i en condicions. Perquè realment tenir una fàbrica enmig de Barcelona era complicat, els talers, tot això era bastant complicat. I llavors van mirar terrenos a diferents punts i finalment van decidir la Garriga. El senyor Argimon havia vingut a la Garriga a estiuejar, havia vingut al balneari i tal, i li havia agradat l'entorn. I com que li havia agradat això, diu, aquell poble ho he trobat maco i es venen a mirar això i troben la possibilitat de comprar aquí. Evidentment, sense ningú pensar que la Sati podria arribar a ser el que era. O sigui, la seva idea d'empresa no té ni punt de comparació amb el que va arribar a ser. Van buscar terrenys i finalment van trobar aquests de Sobrecarol, aquesta localització, i en allà van dir, doncs vinga, comprem això i comencem a construir aquí. El terreny eren dues feixes àmplies de propietaris d'aquí de la Garriga, que el Sati les va comprar.
Jo recordo la primera vegada que vaig pujar aquí dalt, en aquella època anava amb moto, vaig arribar amb moto aquí dalt, i era un camp de cols i de verdures, que en deien a Cal Oliveró. Van treballar primer un empresari petit de la Garriga, que era el senyor Vinyes, i després, ja en fase més gran, ja va venir una constructora industrial. Bé, hi havia el que en deien la fàbrica pilot. Una nau en la que només hi havia telers. Els telers eren italians, perquè a fibra algodón eren molt antics. I doncs vam començar amb telers italians aquí l'any 60. L'aportació dels italians, o sigui que els hi va sortir rodó, va ser tecnologia, ensenyar a les bases d'aquí, i, a més, aportar màquines que ells ja estaven canviant, o sigui, màquines que ells ja renovaven, les portaven aquí com a capital. Llavors era una nau, i prou. Quan vam pujar no hi havia ni els camins fets, com aquell que diu, vam haver de passar entremig de les obres, perquè començaven. Sempre recordaré que el 15 d'octubre feia fred, me'n recordo, i els primers dies vaig treballar amb abric perquè ens estaven posant els vidres de les oficines. Era molt petitoneta l'empresa en aquell moment. El magatzem estava adossat a la fàbrica i els teixits es treien a farcells, o sigui, plegats i lligats amb un teixit, perquè no s'amortessin. I llavors devia ser cap d'un any, o no sé, van venir uns porters, que era en Ricardo Tetes i la Maria Ramírez. El senyor Fises, al posar la fàbrica aquí, va voler que vinguéssim nosaltres aquí. Diu, us casareu i quan estigueu casats tindreu una casa, que és la casa que tenim allà dalt. I allà vam anar nosaltres i vam estar 32 anys, 36 anys vam estar vivint. I els italians venien més de tant en quant, però també. A l'aeroport hi vaig anar moltes vegades a buscar gent d'Itàlia. Moltes vegades. I de vegades hi venien uns italians que eren els directors de la fàbrica d'allà, que els anava a buscar el dissabte, els portava a l'hotel, el diumenge tenia de tornar a baixar, anar-los a buscar i portar-los a missa. Fins els tenia d'anar a portar a missa, amb aquells italians. I llavors van fer una inauguració que va venir autoritats, van venir els jefes italians, van venir els d'aquí. El dia de la inauguració, la senyora d'un dels directors va tenir un atac de cor i la vaig haver d'assistir allà. I vaig tenir, es deia Gelabert, ell, vaig tenir una mala estona perquè un atac de cor és molt fort i llavors jo era molt jove. Eren tres socis aleshores, el Daniel Argimon, un soci italià
i el Santiago Fisas Mulleres. El senyor Fisas procedia ja de la indústria tèxtil. La seva família havia tingut una fàbrica de teixits de camiseria a Sant Vicenç de Castellet i ja li venia de família. Era una persona que pensava bastant amb la gent i, a més, era un innovador i era una persona d'idees contínues. Jo me l'estimava, perquè penseu que vaig entrar de director aquí amb 26 anys. Per tant, jo va ser el meu mestre i d'ell vaig aprendre i la seva manera d'enfocar les coses. El senyor Fisas, doncs, portava l'empresa d'una manera que els sindicalistes en dirien paternalista, però era una persona amb una dosi d'humanitat extraordinària. Passava per la fàbrica i parlava amb la gent, s'interessava de la gent. Jo no els coneixia a mi personalment, però em preguntava què tal, com et va, què fas, què esteu fent ara, què teniu previst fer. Venia, li encantava vindre a la fàbrica, li agradava. Era un senyor, molt educat, realment una persona encantadora de tracte. Tot i que era una persona molt... O sigui, que marcava molt les distàncies, per dir-ho d'alguna manera planera, bastant classista. Bueno, era més estirat, era més maco, vull dir, més tractable el senyor Argimon. Mira la càmera, mira la càmera, mira la càmera, mira la càmera. No era el que en podríem dir una persona supersimpàtica, si voleu, però en canvi era una persona molt eficient. Jo crec que era una persona molt autoritària, no és que deixés fer massa. Jo crec que tot es centrava amb la seva figura i amb el que ell, amb tot el que comportava. Vaig assistir amb el senyor Fisas en reunions amb ministres i en reunions amb l'últim peó de la fàbrica, i ell sabia com està i estava tan a gust en un cas com en un altre. Si això en diem empresaris d'abans, empresaris, jo crec que haurien de ser els empresaris de sempre. Jo, la veritat, el senyor Fisas el definiria com un líder natural. Entusiasta, una persona, un creador, un innovador, una persona arriscat. Una persona que col·loca 500 persones durant 40 anys, dona feina. En el context que estem ara, aquesta persona seria, venerat. Va fer realment un empori, una empresa modèlica, en tots els aspectes, tots els aspectes. El senyor Fisas va ser una mena de Cruyff per la indústria tèxtil catalana i la Sati va ser el Barça. Havia dues indústries que per mi sortien sobre les altres, que era el tèxtil i el moble. I molt jovent es decantava cap a qualsevol d'aquestes dues indústries. La gent començava a treballar a 14 anys, i aquí entraven les nenes a aprendre a teixir i a començar amb 14 anys, i els aprenents de tot arreu també amb 16 o 18. Yo acabé los estudios primarios y mi madre me dijo un día, ven que te voy a llevar a un sitio. Me cogió de la mano y me llevó a la Sati, me apuntó allí y empecé a trabajar de aprendiz. Algú de Sati va anar a l'Escola Industrial de Granollers a buscar algú que volgués treballar al laboratori. Jo vaig anar a fer una entrevista, a veure aquella persona, llavors no eren entrevistes, i em va dir que ja pots començar quan vulguis. Cuando me tenía que levantar en aquellos tiempos a las 5 menos cuarto, con 14 años, pues aún recuerdo los madrugones. Quan anava a la tarda no hi havia problema, però quan em tocava fer la nit, havia de treballar a la nit i llavors marxar en tren a estudiar a Barcelona. La tarda trencar el son una miqueta i tornar a treballar a la nit.
I un dia em vaig a dormir en el tren dret. Estava dret en la plataforma i em vaig despertar a terra de la plataforma. Evidentment, hi havia molts aprenents. Per exemple, per teixir es havia d'aprendre una mica i també els ensenyàvem, Clar, jo també tenia 16 anys. T'encaminaven com a persona i t'encaminaven com a treballador. Tenies la doble vessant. Allà es parlava molt de vostè a la gent gran, encara, en aquella època, quan es parlava de vostè a la gent gran. Yo con 17, 18 años veía que los viernes había que lavarle el coche a los jefes, pensaba, hostia, ¿por qué le tenemos que lavar el coche a los jefes? Era normal. Entonces muchos jefes que incluso traían los coches, el viernes te traían el coche para que se lo lavaras. Pensaba, hostia, ¿cómo es posible? I eres chico para todo, no? Però anaves formant, cada dia anaves aprenent alguna coseta. Yo me acuerdo que yo le tenía que traer el carajillo a mi contramaestre para que me enseñara 4 cosas más que los demás. Abans les noies, quan sortíem d'estudiar, si no fèiem carrera, i ens buscàvem un lloc de treball. I un lloc de treball a vegades era de dependenta del que trobaves. Sati va oferir feina a molta gent i sobretot noies que o es havien de quedar a casa o a la botiga o anar a servir. I era millor anar a la fàbrica que anar a servir. I va ser un impacte favorable. Jo vaig fer el secretariat. Quan sortíem d'allà ja podíem anar a demanar feina. I en aquella època hi havia poca feina, no hi havia gaire feina. Quan ens van dir-ho de la Sati, vam pujar amb les mares, perquè abans anàvem amb les mares a demanar feina, i ens va donar feina a la Sati. De fet, ja se'ns van quedar i tot, els hi feien falta gent, ja se'ns van quedar totes dues. Suposo que llavors també a les dones els anava a haver de sortir de casa, de no haver d'estar tancades tot el dia, perquè llavors, inclús, jo ho coneixia una que va estar de baixa perquè estava malalta i s'enyorava d'estar amb les companyes, dels esmorzars, sí, va crear molt bon ambient i les dones es van acostumar a tenir altres interessos que no pas només a fer el dinar, el sopar i el llit. A la Sati, esclar, hi treballaven moltes dones, com van ser totes les fàbriques aquestes, que van ensenyar a les dones que es podien guanyar la vida, que no havien de parar la mà. Les fàbriques van ser una obertura econòmica que sempre és el primer pas per la llibertat. Devia ser als anys 66, 68, per aquells anys, que en Franco va venir a inaugurar el pont aquest de l'autovia d'aquí de Can Palau, em sembla que es diu, no? La Sati no estava tan edificada com és actualment, hi havia oliveres, i sota cada olivera va aparèixer un guàrdia civil, i ens van fer parar l'activitat i anar tots amb la bata i tot, aplaudint Franco allà quan inaugurava el pont aquest, una anècdota curiosa. Jo durant 3 anys pujava de Barcelona a la Garriga i portava els calés de tots els treballadors a dintre el camió. Però jo m'ho arreglava d'una manera, feia un paquet, lligava en corda i coses d'aquestes i el tirava darrere a la caixa, com si portés roba o portés qualsevol altra cosa. Després la cosa va anar malament, que la gent ja se n'enteraven que si jo portava els calés, si no els portava, els hi vaig dir. Dic, a la fàbrica hi ha molta gent que saben que jo pujo els calés. Jo no vull tenir compromisos de que vaig per la carretera i que no em parin i no em fotin a mi. Llavors ho van arreglar-ho i ho van passar al Banc de Bilbao, d'aquí a la Garriga. I llavors ens cobraven pel Banc de Bilbao. I jo ja vaig quedar net d'haver de pujar calés. L'endemà anava a buscar, abans d'omplir els sobres, en bicicleta i amb una cistelleta que tenia davant, els cèntims al Banc de Bilbao. Era molt curiós perquè pagaven en diners i anaven a buscar els diners
al banc i la Guàrdia Civil els acompanyava a Sati, llavors comptaven els diners, anaven posant en sobres. El meu primer sou va ser 174 pessetes a la setmana. Llavors jo vam fer-ho per mesos. Però me'n recordo, és que el tinc a la memòria, 174 pessetes. Els sous d'entre els homes i les dones de Sati no eren igual. No, cobrábamos menos i fèiem més treball. Això sempre ha passat i sempre passarà. Sempre passarà. El machisme sempre ha estat, tant a Sati com a fora. Encara que facis la mateixa feina, no es cobrava igual. I això es havia discutit moltes vegades, però no vam arribar, Segons ell, eren el cap de família. Sempre havien tingut això el cap de família que havia de portar a la casa. No, perdona, el meu treball era molta responsabilitat i era molt tècnic. I a mi m'havies de pagar... O sigui, jo sempre m'he trobat infravalorada. A Sati, encara que una dona fes la mateixa feina que un home, no, la categoria d'un home era un preu i la categoria d'una dona era un altre preu. Però encara que fóssim igual. Ja li posaven un plus o li posaven alguna cosa perquè fos diferent. I a més, si eres dona i eres bona, ho havies de demostrar cada dia. A Espanya hi ha el boom del visillo, el visillo de Tergal, que la gent en diu. Tant és així que la gent s'anava a buscar el visillo de Tergal a Andorra, perquè encara no es feia. Sati inventó un visillo, que era un visillo muy resistente, muy transparente, que en aquellos tiempos ya eran los típicos visillos que tú veías desde el interior hacia afuera y desde afuera no te veían. Amb això, el senyor Fisas, que tenia molta visió comercial, es dona compte que pot derivar la seva producció cap a la visilleria. I amb això ell va veure una vegada més, un camí importantíssim de negoci, o sigui, un nínxol de negoci que podia ser molt important i realment la va encertar. Els visillos era el fort de la Sati en aquells moments. Un producte que es deia Satibel. És que eren milers i milers i milers de metres diaris que no donaven l'abast. Van comprar pel Satibel telers especials que només feien això. I deia, milers i milers de metres, increïble. I quan ja estaven en el mercat de la visilleria, de la decoració, ja vam acabar fent tots articles de tapisseria, estampats, tot. Estem en un moment d'un creixement industrial molt important, que l'important no era vendre, sinó que era fabricar. Si més fabricaves, més facturaves. Amb uns telers d'una precisió milimètrica, uns telers que feien uns teixits de 150 fils per centímetre, ja és una cosa extraordinària. Per això porto ulleres, perquè al final em va fer mal la vista, perquè tenien que passar els fils per unes pues tan primes, que al final et destrossa la vista. Una vegada va venir l'Escolania de Montserrat i vaig pensar, a la Sati, si ha d'anar-hi. I sí, vaig anar-hi, em van dir que sí, i contentíssims. Els van preparar un berenar esplèndid i llavors, ara anem a veure l'interior de la fàbrica. Entrem, Mare Déu Santíssima. Quan va sentir aquell soroll dels telers, aquell soroll que fan amunt i avall, fora, marxem d'aquí, això no pot ser.
perquè destrempa, no m'ha dit destrempa, però bueno, ja ho dic jo, destrempa l'oïda i com que tenen l'orella molt fina, per tant, escolta, hem de marxar d'aquí i no vam visitar la fàbrica, Quan vaig entrar jo hi havia molta feina per tothom, molta, moltíssima. La secció d'estampació vam arribar a treballar, que treballàvem de matí, tarda i nit. Sati no parava mai. Hi havia gent que entrava, esmorzava a les 9, dinava a les 2, berenava a les 7 i sopava a les 8 o a les 9. Anava a casa a dormir. Vaig haver de posar el telèfon darrere el llit perquè a vegades em trucava a la nit i hi havia algun problema i s'havia de solucionar. Tu tenies un problema? Tu volies comprar un cotxe? És molt fàcil. Treballa més hores. Allà podies fer-ho. I hi havia gent que feia 2 torns. 2 torns. 16 hores. No faltava el treball, al revés. Si volies fer més, tu podies fer més. I si en el teu lloc de treball no hi havia, podies anar a fer un altre. I els dissabtes i diumenges hi anava jo pel meu compte sense cobrar. Això és la meva pena. Però bueno, ho feia de gust. Hi va haver un boom de feina, algú que no t'acabava, no s'acabava mai. No s'acabava mai, era una bogeria, la feina que hi havia. Anaven de boli per trobar gent. En el 71, cuando yo entré, Sati necesitaba mucha mano de obra. Entonces la Garriga no la podía promocionar esa mano de obra y entonces la buscaba fuera. Jo recordo haver anat pels pobles del voltant penjant cartells a veure qui volia venir a treballar. Potser ara això, dius, és quasi impossible. La Sati, a mesura que va anar creixent, va tenir un impacte, tant era així que teníem un autocar que anava a recollir personal per tots els voltants. Perquè en aquells temps no tothom tenia cotxe. Nosaltres veníem llavors, esclar, imagina't, encara veníem a treballar en bicicleta amunt, bicicleta avall. Taxis que venien de les Franqueses o del Figaró, agafàvem gent de la vora. Vam passar dels 18 o 19 primers treballadors que teníem censats al novembre del 60 a 300 o 400 en pocs anys. Creixia, la Sati anava creixent molt, i d'una forma rapidíssima. I en moments que aquí creixíem i no trobàvem prou de gent per treballar, doncs jo anava al Pens, perquè el meu sogre era amic d'un dels terratinents del Pens, i aquell sempre deia, heu de posar alguna cosa aquí. Hi va haver un moment que vaig dir, escolti, amb el senyor Fides, anem allà al Pens, i vam posar-lo del Pens, no? I el dia de la selecció de personal, que vaig començar a agafar la gent, la vaig fer a la sagristia. Va posar una taula i anaven entrant, i jo doncs acabaria professionalment el que sabien fer i anava decidint, anava prenent les meves notes. Però el rector sortia una i entrava i em deia, aquesta és bona noia que ve a missa. En aquest moment, en els anys 70 i primers dels 80, vam arribar a 660 treballadors. Entre aquí, les filials, els tallers del Pens, els comercials de la resta d'Espanya. Que la població garriguenca augmentarà en una dècada, és a dir, entre 1960-61 i fins als anys inicials dels 70, amb un 54%. És a dir, passa de poc més de 4.000 habitants a poc més de 6.000 habitants. Aquest creixement segur que té a veure amb la fàbrica. Era com un poble, o sigui, les males llets, els bons rotllos que hi ha en un poble, doncs era aquesta relació que hi havia, no? Generalitzant molt, jo crec que la Sati era com la típica colònia del Llobregat,
sense tindre la vivenda de l'empresa. Però que sí vam ser pioners és d'intentar, malgrat el número de 500 o 600 persones, mantenir això com una família i aplicar uns principis bàsics. El que no vulguis per tu, no ho vulguis per ningú. Realment ens vam fer grans molt ràpidament, tant és així que cada mes ens trobàvem que teníem de resoldre problemes nous degut al gran creixement que teníem. I anaves per la fàbrica i et venien les mares i deien la meva filla està acabant els estudis, li agradaria entrar. Tu tenies necessitat d'incrementar la plantilla i vam dir, què fem? Home, donem prioritat als fills dels que estan aquí. Era bastant endogàmica i que hi treballava el marit i la dona i el fill i el net i el... Això és una de les coses que més em va sobtar. Allà hi havia estirpes, entens? Allà hi havia, doncs, un matrimoni amb uns fills, amb uns germans, amb uns cosins, nebots, i clar, allà una família que hi tingués 10 membres no era una cosa estranya. Inclús famílies que treballaven més de 20 persones de la mateixa família. La feina doncs, no era, per dir-ho així, hereditària, però es passava de pares a fills. Moltes vegades, si faltava algun treballador, s'avisava algú de la família. Una manera d'afavorir que la gent estigués contenta allà dintre l'empresa. Si et col·loquen el fill, doncs estàs content, no? Tot això ajudava a la cohesió de la plantilla de l'empresa. Per això, aquest sentiment de sentir-te la més teva, potser, no? Això és bonic per crear aquest tema de família, però també em va crear conflictes posteriors, perquè mai com a pare som equànims amb el fill. Si el fill era una persona com el pare i bo, i no hi havia cap conflicte, tot perfecte. Però si el fill ens sortia, que en algun cas ha passat en aquesta empresa, com a tot arreu, ens sortia que allò no anava, llavors tenies conflicte amb el pare, la mare i el fill. Al venir de Cuba, en aquel tiempo, en el año 71 que empecé a trabajar, resulta que mi vestimenta que traía no era como las que se usaban aquí y llamaba muchísimo la atención. Entonces representaba que todos los chicos de la fábrica venían a los urdidores a verme. Y a los 16, 17, 18, pues me fijo en una chica que era tejedora y digo, ay, y la conocí ahí, en el departamento de tejidos. Sí, entonces empecemos a tontear hasta que yo me fui a la mili, al servicio militar, y al volver del servicio militar pues nos casamos. La SATI llegó un momento que tenía 4 naves de tejido. Yo trabajaba entre la 1 y la 2 y mi mujer trabajaba en la fábrica 3. Y cuando bajaba a la fábrica 1 a buscar canilla, tal y cual, pues bueno, más o menos empecemos ya a hablar y más tarde pues nos hicimos novios y después pues nos casemos. A SATI, per exemple, hi havia teixidores que s'havien casat amb un contramestre o hi havia un auxiliar de laboratori que s'havia casat amb un tècnic de laboratori. I bueno, jo em vaig passar molts anys anant a molts casaments, degut a que tots dos treballaven aquí i et convidaven, que era el director de l'empresa, doncs que anessis a casaments, bueno, tinc una llista grossa. Nosaltres érem matrimoni i treballàvem a la fàbrica. I quan vam tenir la nena, la nena va néixer allà mateix a casa. Era la pubilla de la fàbrica. Jo sóc l'única persona que he nascut a la SATI. Me'n recordo molt quan jugava per allà al jardí, jugàvem a cuita amagar i ens amagàvem per allà dintre, per les naus. La gent estava tremendament il·lusionada amb l'empresa, vull dir, jo sempre he dit que hi ha una petita diferència entre ser d'una empresa i estar en una empresa, vull dir, i la gent era de SATI, no estava a SATI, sentia la SATI, sentia aquesta il·lusió, sentia aquest optimista que transmetia el meu pare sempre i les persones que estaven darrere el meu pare. El típic de dir-li bon dia, senyor Fises, què tal? Ha passat una nit? Diu, avui no gaire.
I dic, però què ha passat, senyor Fisa? Pensava qualsevol anècdota de l'hotel o de qualsevol... Diu, no, és que he estat pensant que, escolta'm, tenim molta responsabilitat, perquè a darrere nostra, diu, tenim 800 famílies que viuen de la nòmina que cobren de Sati. Llavors, això són coses que, dites així, et mouen molt, molt a pensar el que pensava aquesta persona dels seus empleats. Va tenir des del primer moment molt de compte en què la gent es trobés bé. Me'n recordo que tenia frases com aquelles que dius: escolteu, aquí us podreu guanyar la vida molt bé sempre que anem tots junts en la mateixa direcció. El pare Fisas era una persona que es havia fet a ell mateix i que volia això, la seva fàbrica, i volia que el servei metge estigués bé i fos de lo millor. En aquella època era obligació que les empreses, a partir de 100 treballadors, tinguessin infermer. I a partir de 200 era obligació que tinguessin infermer i metge. Metge no sempre, però unes hores cada setmana. Era una empresa que tenía una cafetería, que tenía un recursos humanos, que tenía servicio médico. En la comarca no se veía esto, ¿no? El turno del dematí els hi donaven l'esmorzar. El turno del migdia els hi donaven el berenar. I el turno del vespre tenien també un sopar. Això gratis, per tots els treballadors. Però al final era una despesa que realment supercostosa. O sigui, jo l'últim pressupostos que recordo era de 25 milions de pessetes el fet de l'esmorzar i el berenar. Però l'origen és que, com que fèiem articles tan delicats, perquè no mengessin a la nau, que no taqués res, i per tant estava totalment prohibit menjar a la nau, vam fer una cafeteria i en canvi se'ls hi regalava. Però esclar, llavors vas anar creixent i això es va anar augmentant. I a part, molts anys van tenir també una cooperativa, van fer una cooperativa, que la van fer allà al carrer Cardedeu, que pels treballadors anessin a comprar i compraven els productes molt millor de preu. Han mimat molt a la gent. El treballador, el que és l'avi Fisas, el que va començar, el fundador, ell sempre ho deia. Jo, si tornés a començar, agafaria la mateixa gent perquè és una família. Per mi no són treballadors, és una família. I verdaderament es tractava com una família. Bueno, jo anava a l'autobús quan van dir Franco ha muerto, o sigui que anava a treballar quan van donar la notícia. Anava a treballar amb la moto i com que m'havia entrat per les notícies, per la ràdio o per la tele, al moment de passar al carrer Calàbria, per davant del quarter de la Guàrdia Civil, vaig veure que hi havia la bandera baixa i llavors vaig arribar a la SAT i veig que la gent ploraven allà i, dintre, res, tothom parlava del tema aquest. Fue impactante en su día. Subir a la cafetería de la empresa y ver que la gente había mujeres llorando. Hostia, pero este hombre no era un dictador, ¿por qué llora la gente? Me sorprendió. Y todo el mundo se fue a Los Pinos a tirar petardos y la SATI, algunos lloraban y otros tomaban cava. Y claro, yo no lo entendía muy bien. La gent era una gent més aviat de classe molt obrera i molt de procedència bastant humil i es van alegrar molt i es notava això que havia passat de la dictadura a la democràcia i tothom estava molt esperançat en canviar una mica les coses. El moment més difícil que vam tenir va ser el moment de la transició política, no? Però en aquest moment me'n recordo, dinant amb el senyor Fisas, em deia tots els meus companys empresaris estan només preocupats de què passarà i després no es donen compte del que els hi està passant a l'empresa. El que ens hem de procurar és que això funcioni i ja n'hi parlant perquè no podem anar en contra. Per tant, aquesta és la mentalitat. Mira, el meu primer contacte va ser molt curiós perquè va ser molt pocs dies després de ser alcaldessa que em va convidar
i em va convidar la Sati, el senyor Fises, molt amable, i em van ensenyar la fàbrica, i cada 2 per 3 parlava de col·lectivització i d'incautació, i al final jo vaig pensar, aquest senyor té por, com que jo era socialista, doncs que li incauti la fàbrica. I esclar, jo vaig dir, senyor Fises, no pateixi, que no tinc cap intenció d'incautar la fàbrica, el que vull és que vagi bé. L'empresa nostra va tenir una relació importantíssima sempre amb Convergència. Vull dir, el senyor Fises va ser molt amic del president Pujol. El president Pujol va venir moltes vegades a Sati. El senyor Fises es va vincular, va assessorar també en el president Pujol per els temes industrials. Això va ser un avantatge perquè sempre s'ha d'anar a Madrid, encara ara, no? Però en aquella època, sobretot, es van poder fer coses aquí a Barcelona, el tenir l'autonomia. A mi el senyor Fises, a les segones eleccions, que érem molt amics, em va dir, Núria, és una llàstima que vostè sigui socialista, perquè si no jo li donaria diners per la campanya. Vaig dir, gràcies, i als bancs. O sigui que, però li vaig agrair, perquè vaig veure que era bona voluntat, però esclar, el ser socialista no s'ho podia permetre. El tema dels pactes de la Moncloa, o sigui que era un moment que quan jo entrava per la pujada pensava què em trobaré avui, no? O sigui que no va ser fàcil, però no es traduïa en una gran conflictivitat de vagues, però sí en una problemàtica, però que sempre vam poder resoldre i vam intentar tirar endavant, i va ser així. Tothom s'ha guanyat més o menys la vida i no hi havia molta conflictivitat. Negociàvem els convenis col·lectius, però sempre hem arribat a acords. Un dia, en una reunió de comitè, que tot eren poemes, diu, bueno, què voleu? Els hi pregunta. I el de Comissions Obreres li diu que vostè i el senyor Crusafont continuïn portant l'empresa, però que sigui de tots. Clar, la cara que se li va quedar, em va mirar i jo vaig callar perquè no sabia què dir. Deia, doncs mira, t'has equivocat, si nosaltres la portarem, però la fàbrica és nostra. Sati tenia d'anar evolucionant, perquè Sati en aquells moments no tenia pràcticament ni permisos, que els que no es van fer fins al cap de no sé quants anys. Permisos totals d'activitat no hi eren. Em penso que li faltava la llicència d'obertura o la llicència d'activitat, moltes coses que s'havien fet en aquell temps sense, i llavors sé que els vam arreglar els papers, i en fi, va haver-hi sempre molt bona relació. No tenia ni depuradora. Es va acabar amb tots aquells peixos d'aquesta zona, però ja en baixaven de morts de les palleries de per quitar les centelles i tot plegat. El riu baixava de color vermell, baixava de color blau, baixava de tots colors. Esclar, tot això era un problema que es anava intensificant, perquè la gent del poble, a més, t'ho demanava. Era l'únic, potser, que ens podíem queixar a nivell de poble de la contribució negativa de Sati. Clar, no hi havia control en aquell temps, no hi havia preocupacions del medi ambient, i mira, el cas era que la gent treballés, es guanyés la vida i tot això. Jo me'n recordo que vaig anar al Departament d'Indústria de Barcelona i el conseller Antoni Sobirà en aquells moments, clar, jo li vaig exposar el problema, no? Li vaig dir, escolta, a la Garriga, tu no podem tenir un riu així, és que la gent se'ns tira a sobre, i és que és veritat, és que no pot ser. I la contesta clara i concisa va ser, mira, de moment hem de salvar les 400 persones que hi ha allà dins. Els peixos, el riu, ja els hi posarem després. Val, molt bé. Quan hi va haver les primeres denúncies d'això, doncs es va dir, fem una depuradora. Va ser una obra, però faraònica en allà. Però és clar, nosaltres teníem d'anar empenyent a Sati a que anés evolucionant, a que anés fent coses per actualitzar-se. Sati també va ser, per mi, la pionera, si no m'equivoco, de lo que en dèiem servei color o Sati color.
El servei color era la venda al detall de cara als clients amb un servei de 24 a 48 hores. Vull dir, des de la compra de 10 centímetres de roba fins a una peça dels metres que volguessis. No venien per peces, sinó que venien exactament per la comanda que havia fet un particular amb una botiga que necessitava 4,50 metres, però nosaltres portàvem els 4,50 metres de l'article que ens havien demanat. De manera que ens saltàvem un pas, ens saltàvem tot el tema dels majoristes. Això va ser una revolució. La gent va deixar de tenir estoc, les botigues ja no ens compraven peces perquè no feia falta. Us haig de dir que inicialment en contra de tota la cúpula comercial de l'empresa. O sigui, havíem de fer reunions del senyor Fises pare i jo per convèncer els venedors, perquè deia, què voleu fer ara amb retallats si podem vendre peces? Al senyor Fises li deien que estava una mica boig. La competència em refereixo. Vendre 2 metres de roba no era un negoci, que el que es pretenia era vendre en peces, peces de 40 o 50 metres cada vegada. Molta gent es va il·lusionar dintre de l'empresa, però hi ha alguns comercials que deien, ara començarem deien sobretot els de Madrid i els de València i tal, dice, ara que empezaremos a vender retalias en vez de vender piezas, dice, esto, bueno, parece que vayan a ser saldos. I no, i va ser un èxit molt important. Després, moltes empreses es van imitar i van sortir també amb aquest tipus de servei. I això va ser un pas importantíssim en l'Sati. Gràcies als retallets venem quasi 15.000 o 16.000 metres diaris. Això va ser un canvi brutal amb la mentalitat de la venda, no? Llavors ja veus que realment aquell és un camí amb una política comercial que serà el futur. Tal és així que crea que després tota la competència no té cap més remei que adaptar-se, però cap de molts anys, i esclar, tot. I ha sigut el que va ajudar a aguantar l'Sati molts anys. Però va ser la clau de l'èxit i que ens va ajudar a créixer molt. El servei color va ser l'ou de Colón. Llavors, el pare Fises va tenir l'encert de dir això, ens hem d'obrir el mercat, hem de vendre fora, no? Va començar a voler exportar, efectivament. Llavors hi van haver unes persones, joves també, que parlaven idiomes i van començar a viatjar per Europa i anar exportant. Ens vam anar introduint a tota Europa quan encara Espanya no estava en el mercat comú. És a dir, vam ser uns avançats amb això. Vam dir, quan Espanya entri en el mercat comú, nosaltres ja hi serem. I efectivament ja hi érem. Si tu buscaves el resultat immediat, no havies d'exportar, havies de vendre més aquí, car, i fer més diners. Però, en canvi, és de dir, això, el futur serà per aquí. I llavors és quan es comença a fer un impuls, diguéssim, el més important. I es va exportar a tot el món, a tot el món. També ens vam anar als Estats Units, vam anar a Sud-amèrica, i després ens vam estendre a Japó, ens vam estendre a Indonèsia, ens vam estendre a Austràlia, a Nova Zelanda, etc. Vam arribar a cobrir tot el món. Exportàvem a uns 52 països. Hi ha una cosa que xoca fins i tot a la competència, i és que nosaltres vam ser capaços, quan pràcticament no hi havia ni botigues de decoració a Xina, d'obrir una delegació a Xina per vendre, no pas per comprar. No hi vam comprar-hi mai ni un fil. O sigui, nosaltres vam obrir una delegació xinesa amb xinesos a Pequín, controlada per nosaltres, i vam obrir un mercat d'uns 150 clients, que no està malament. I llavors aquí l'explosió és tan forta que arriba un moment que amb el volum de negoci és més important l'exportació que els teixits tècnics, però sempre mantenint-ho. En 25 anys que vaig estar a exportació, vam passar d'una facturació en aquell moment de 20 o 30 milions de pessetes i vam acabar al final amb 2.500 milions, em penso. Clar, nosaltres anàvem creixent i havia d'anar comprant terrenos.
I bueno, aquí els pagesos ja m'esperaven, perquè, esclar, a més, comprar, sapiguem que havies de comprar, era una negociació que deien, home, ja necessita terreno, això és el primer de Busquà. I com comprendràs no era fàcil, no? Sobretot n'hi havia un que tenia molta part, que una de les negociacions va ser, bueno, compro terreno, però a més, ara m'he quedat sense feina i vinc a treballar. Vine a treballar, no pateixis. Es feia per mànigues pels bomberos. També van fer teixits per fer globus. Per sanitat. I per fer tapar piscines. Pels quiròfanos, per tot això. Sati va tenir contractes també amb els exèrcits, no espanyol, espanyol i d'altres països. Van tenir contractes concretament quan van servir de teixits antibala. Jo una cosa curiosa que em va impactar quan vaig entrar, s'estaven fent proves de balística amb xalecos antibala per la policia i feien les proves amb un porc. Con objeto de comprobar y controlar de una forma práctica los efectos traumáticos, hemos realizado varios ensayos de nuestro paquete de protección disparando sobre cerdos vivos con los mismos tipos de armas y proyectiles usados habitualmente en las pruebas sobre maniquí. Recordo que van fer proves amb el coronel de la policia de Barcelona que agafàvem un porc, concretament era un porc, i li posaven un xaleco i anaven allà amb una metralleta i disparaven i després li treien i estaven tots els moratons de... I això ens va xocar molt. A quina empresa hem anat a parar, no? Això ens va xocar. El senyor Fisas el que va impulsar també és un contracte amb una empresa inglesa, diguéssim, per començar el tema de les veles de barco. Los tejidos Satimar son utilizados por los más prestigiosos veleros, conscientes de la importancia que tiene un buen tejido para la confección de una buena vela. Satimar ofrece una extensa colección de tejidos adecuados prácticamente a todas las necesidades del mercado. Ens vam especialitzar durant bastants anys amb les veles, l'espinàquer, que eren les veles per als vaixells de competició. Quan jo vaig entrar, fèiem milers i milers i milers de metres de vela de vaixell. Milers i milers i milers i milers i milers de metres setmanals de vela. Allò sí que també va ser un èxit. Fèiem totes les veles del món. Havíem sortit de programes de televisió, navegants famosos havien parlat de nosaltres, vull dir, la vela de Sati era... Amb les veles de barco, al principi dels 80 i fins als anys mitjans dels 90, col·loquen a Sati a primer nivell mundial. Van tindre una nau allà a Maryland, a Nàpolis, em sembla que era. Però al final van entrar els xinos i llavors van quedar a nivell mundial els grans fabricants de vela de barco i clar, llavors nosaltres vam abandonar aquest mercat. Para toda pequeña o gran singladura hay un tejido Satimar. En els anys 80 a Sati anàvem sobrats. La veritat és aquesta. I llavors, a mesura que vam anar venent fora del país, van augmentar la producció. Fins al 92, que em sembla que és quan hi ha la primera patacada, aquí es va anar creixent molt. El producte els hi treien de la Sati, o sigui, de les mans. Teníem més demanda que oferta. Sati es va convertir en líder
en teixits de decoració i també en Espanya en teixits industrials. I en el rànquing europeu nosaltres estàvem en el top 10. Amb un prestigi realment impressionant que t'omplia molt. Jo crec que era un referent sí, almenys ho va ser fins al 2000, jo crec que va ser un referent a nivell espanyol, a nivell d'Espanya i inclús, diria, d'Europa. Jo crec que Sati va ser una empresa que va estar al punt de mira de tot el resto de la indústria, com capdavantera, tant en decoració com en teixits tècnics. Sati es un fabricante español que está pensando cada vez más en el mercado europeo. Sati tenia molts clients, tenia una cartera de clients impressionant. Els clients de Sati eren milers, sí, i de tot arreu. Hi havia des de petites botigues fins a cadenes hoteleres, fins a molts d'exportació. No tothom podia vendre roba de Sati. Tu, per poder vendre roba de Sati, havies de demanar-ho. I després ells, segons les teves vendes, on estaves posicionat, tot això, et donaven el visto bueno. Per exemple, el Corte Inglés a Barcelona tenia tota una secció muntada i dedicada a teixits de Sati. Sí, el Corte Inglés va ser durant molts anys el principal client de Sati i tenia un pes important. Dintre del mercat anglès vam tenir la sort de contactar amb el Marks Spencer, que llavors el Marks Spencer era com ara el Zara. La qualitat sempre ha sigut un principi que la Sati ha primat i es va fer un departament especial. Vam ser dels primers que nosaltres ens vam muntar el nostre propi control de qualitat. Es controlava el fil, es controlava el teixit després d'acabar, es controlava una vegada després de fer el procés d'acabat i finalment abans d'enviar al client es tornava a controlar una vegada més. O sigui que realment la roba que sortia, que arribava a casa del client, era de molt bona qualitat. Sati somete todos sus productos a un estricto control de calidad. Realiza todas las pruebas necesarias para certificar la óptima calidad de sus tejidos. Sati controla su tejido metro a metro. Vull dir, puc enviar de tot el que es pugui enviar, totes les coses que li pugui enviar. Em deia, mira, quan obrin un article i llencin una peça sobre un taulell, han de saber que és de Sati sense mirar l'etiqueta. Ells volien que tu, quan veies un tros de roba de Sati, això és Sati. La marca Sati es venia. Es cuidava molt la primera matèria i el procés. Per això vàrem tenir per això Sati tenia el nom que tenia. O sigui, en el mercat tèxtil tenia un nom. Deia sempre una frase, hem de fer articles que els hi agradin als rics i els puguin pagar la classe mitjana. I aquesta, amb el que respecta als teixits de decoració, aquesta era la filosofia. Sento haver arribat tard i la meva dona encara arribarà més tard. Els 25 anys de Sati es va celebrar amb unes carpes enormes en la pròpia empresa. Es va fer tota una presentació, va venir en Pujol, el molt honorable president de la Generalitat, va estar parlant. Sempre que diem és més important la societat civil que la societat política o administrativa.
i més important, el que la gent fa, els homes i dones de casa nostra fan, el que fan els Fises i els Argimons i tants d'altres, més que no pas el que pugui determinar-se a través d'un decret del govern central del govern de la Generalitat. Vam fer un sopar amb tots els treballadors. Va ser una festa molt maca en la que hi va haver una desfilada de models de moda, però una desfilada de models amb roba de Sati, amb tapisseries, visillos i coses, tot fabricats de Sati. Quan van fer els 25 anys, van convidar el president Pujol i em van convidar a mi. I, esclar, com a alcaldessa. I el president Pujol em va tractar molt malament. Em va fer allò que en diuen uns mocs tremendos. Per exemple, si es havia d'anar a visitar lo normal és que hagués anat amb mi. Doncs s'escapava, no em dirigia la paraula, ens teníem una antipatia mútua. I tant va ser així que al cap de 8 dies el senyor Fises i el seu fill, el Pablo, en aquell moment, em van trucar que anés a dinar i es van com excusar. O sigui que, mira, si va ser evident, vaig dir, no es preocupin, que vostès són molt educats, és el president el que no ho és. Cada dia teníem, a ratlla, no em vull equivocar, potser un estoc de 75.000 peces. I quan fèiem inventari a final d'any, ens faltaven, ens sobraven peces. Això que va portar a dir, bueno, això no pot anar així. Això comportava que no es podia treballar d'aquella manera, a més, amb la celeritat que la competència ens demanava i el client. I llavors va dir, bueno, hem d'estudiar un magatzem que ens pugui donar seguretat amb l'extracció i, a més amb el magatzematge. I amb això s'estudia el tema del magatzem intel·ligent. Perquè nosaltres fèiem, potser 1.000 talls al dia, 2.000 talls al dia, i després retornar les peces al magatzem, vull dir, això era impossible, o tenien que tenir molta mà d'obra, o tenien que tenir un magatzem intel·ligent. Una vegada que vam fer un viatge conjunt, que vam anar a Zúrich, i van a veure una empresa tèxtil que es dedicava a la decoració, van veure que tenia aquest magatzem. I jo, quan vaig arribar a Barcelona, vaig agafar el senyor Grafón i vaig dir, Enrique, tenim que fer aquest magatzem robotitzat. Esclar, aquest magatzem amb aquesta alçada, això feia un cert respecte i hi havia una sèrie de problemes. Me'n recordo com va durar temps i reunions amb tots els partits polítics explicant lo important que era per nosaltres tenir això per poder continuar sent competitius. Nosaltres teníem d'intentar lograr que Sati portés les oficines aquí i que passés a ser una empresa 100% garriguenca. Això va poder ser possible en el moment quan es va parlar del magatzem intel·ligent. Que per ells, si podien fer el magatzem intel·ligent, portarien les oficines a la Garriga, passaria a ser una empresa garriguenca, amb tot el que comporta, impostos, de tot, etc., i d'empreses auxiliars que llavors podien estar aquí. El motiu per oposar-nos a que es fes aquell magatzem és que trencava totes les normes de planificació urbanística. Era allà, no es podia fer ni per l'alçada ni per l'ocupació de terreny, per res. O sigui, anava contra totes les normes. Com a regidor a l'oposició en aquell moment ho vam haver d'estudiar i vam veure que tenia un problema seriós de situació en el paisatge. Aleshores vam demanar que es fes un projecte, un estudi paisatgístic que es havia de fer seriosament i no es va fer seriosament, tot el contrari. Aquí sí que ens hi vam oposar, llavors el senyor Fises es va enfadar, però es diu, sento per això, i mira, sí teníem raó. Fins que me'n recordo un dia que vaig dir, bueno, ja estic cansat perquè havíem donat la volta i vaig anar a l'Ajuntament i dic, vull parlar amb tots els caps d'això. I vaig dir a Finances, dic, prepara'm el que deixa la Sati a la Garriga cada any.
I en aquell moment deixava 1.000 milions de pessetes l'any, amb salaris, tallers, etc. I vaig dir, mireu, hi ha dues solucions. O fem això, que deixa això a la Garriga, o hem de buscar posar això en un altre lloc, si la distribució va en un altre lloc, després tenim tots els punts de altres coses. L'endemà al matí em telefonava l'alcalde i em deia, ja pots tirar endavant el tema. I res, vam arribar a un acord amb Siemens i en 6 mesos ja el tenia al magatzem fet. Ja ho veig, que és un pedaç posat allà al mig, amb la muntanya i tot, però esclar, a veure, l'empresa passava a ser garriguenca, 300 i pico de treballadors, en fi, tota una sèrie de coses que a vegades has de sospesar què és el més interessant i què és el més bo, i en aquell moment creiem que el més bo és que pogués ser així. El magatzem aquell intel·ligent, en el seu moment, sí que també va ser una cosa, un punt conflictiu pel poble, però estava pensat perquè també donés molta feina. Sati empezó a hacer una revista, que era el Satirama. Entonces en el Satirama empezaron a explicar muchas cosas. Va ser, diguéssim, una mostra més de la preocupació social que tenia també l'empresa. La revista llegó un momento en que no tenía mucho más que hablar, ¿no? Entonces pues crearon el CRC, que era un centro cultural de Sati, en el cual pues participábamos pues en todo este tipo de actividades, concursos de fotografía, había concursos de tiro al plato, había concurso de canarios, criadores de canarios. Cada any doncs, es feia un dinar col·lectiu, amb ballada de sardanes a la plaça i... Bueno. Al principi de tot, la part que toca més al poble, allà hi havia hagut un camp de futbol, i Sati tenia el seu equip de futbol. S'hi feien sardanes, s'hi feien tot tipus d'activitats. Jo mateix vaig jugar a bàsquet amb l'equip de la Sati. Sí que es va fer un equip de voleibol i jugàvem a voleibol. Unes quantes noies de les oficines doncs, jugàvem els caps de setmana a voleibol. Es feien excursions, es va fer un parell d'anys, es va fer un rally, vull dir, es feien una sèrie de coses que servien per mantindre una miqueta el que la gent va classificar com l'esperit Sati. Concursos de dibuix infantil dels fills dels treballadors, que ho penjàvem a la cafeteria, estaven exposats tot el mes de desembre. Van venir a repartir prèmits a algunes personalitats esportives conegudes de la comarca, i això feia que la gent acudís aquests dies amb molta alegria. Va ser una obra, per mi, social que la Garriga ho deu reconèixer, m'imagino. Jo, per almenys, ho reconec, no? El senyor Fises va tenir una preocupació per que Sati fos quelcom més que un grup de treballadors que anaven allà, feia producció i aquí sabia que cobrava i sabia que val la feina. Això feia com una mica de comunió entre tots. Jo crec que l'objectiu era aquest, era fer comunió entre tots, no? Era
estar tots més com una família. Es potenciava molt perquè això jo crec que feia equip, que feia que la gent es sentís que era de l'empresa. I això jo crec que era molt important i això ho vam mantenir sempre que vam poder, vull dir, fins al final pràcticament. Va ser, diguéssim, una mostra més de la preocupació social que tenia també l'empresa. Sati, sociedad puntera en la industria textil, lo es también en los servicios de sus cerca de 500 colaboradores y organiza distintas actividades recreativas, deportivas y culturales que culminan cada año en un concurso de pesebres realizado por el personal de cada sección. Es va començar doncs, una secció, un any, així escadossera, doncs, que es va fer un pessebret dins d'una bobina que es va anar cremant i a dintre es va posar un naixement i es va posant allà amb una llum i l'any següent doncs, cada secció feia el seu pessebre. Y entonces, pues un día, cuando vino el señor Cursafón, lo potenció y dijo, pues vamos a hacer un concurso de pesebres y vamos a traer jurado, el jurado será de Sabadell, un jurado con experiencia, ¿no? I ja es va ser com una tradició, a partir de llavors va ser una tradició. Això dels pessebres va impactar molt, perquè cada vegada que venia el Nadal vam arribar a tindre fins a 30 pessebres en diferents seccions. Perquè hi havia gent que feia el pessebre quasi durant tot un any, Es va arribar a fer pessebres realment artístics i de molta categoria. Per allò que dèiem, perquè en aquella època tot anava bé, perquè això dels pessebres eren hores perdudes del responsable que feia el pessebre i de la seva funció. Llavors tenia que ser amb unes hores extres que normalment cobrava. Clar, hi havia aquella bonança, que tot anava bé, m'entens, que tot funcionava, estaven en plena expansió, no hi havia problemes de diners i tot era molt maco. Sí que la població feia un petit pelegrinatge cap a la Sati i que això donava també un plus, diria, d'una certa admiració i d'apreci d'estima cap a l'empresa. Érem l'empresa més important del poble i, per tant, havíem de tenir una corresponsabilitat amb aquesta situació respecte al poble. Llavors, sempre vam estar oberts a col·laborar amb institucions des de diferents punts de vista. Jo recordo que a l'equip de hoquei de la Garriga vam subvencionar durant uns anys l'equip de hoquei i sempre havia coses. Col·laboràvem sempre que podíem, nosaltres amb el poble i amb l'Ajuntament. Una cosa que sí que ens va donar Sati va ser molta roba per fer vestits als reis. Els reis, els patges dels reis, i llavors, quan jo era alcaldessa, la cavalcada sortia de la Sati. Hi ha una cosa molt curiosa que sempre feia la Sati, que era que les entitats sí que la subvencionava, però no volia mai que se sapigués que se subvencionaven les entitats. Si eren les sardanes, doncs els hi donava el dret, però els hi donava una subvenció, però no volia que se sabés perquè això hi ha un efecte crida. El senyor Fises pare sempre tenia molt interès, i el senyor Cursafont també, de donar vida al poble. O sigui, de la manera que fos, però ells el que volien era donar vida al poble. Era habitual que l'empresa Sati agafés personal d'aquí de la Garriga, perquè ho teníem molt de donar vida a gent d'aquí. Jo sé que hi havia gent de manteniment, hi havia manyars, crec que hi havia algun pintor, però sí, Sati sempre, tot el que podien d'extern, de feines externes, sempre intentaven buscar gent d'aquí de la Garriga. Del Sati depenia molta gent, electricistes, altra gent que col·laborava amb l'empresa, i això va ser un moment molt important per la comarca. La moda entra por la ventana. Sati Ready, cortinas listas para instalar.
El senyor Santiago Fisas arriba un moment en què decideix ell jubilar-se. I el comentari de quan es va jubilar el Fisas pare va ser: avui comença el final. I és així. A la tardor surt la notícia que el senyor Fisas plega com a gerent, com a president de la SATI i que ho deixa en mans del seu fill, que és el Pablo Fisas. Hi ha un dia que em diu, mira, te voy a nombrar director general de SATI. I bueno, va ser un orgull, evidentment, i agafar aquesta responsabilitat. Es desvincula de la relació directiva, però en canvi la controla i controla indirectament el seu fill, no? El fill no s'estimava tant la fàbrica. La fàbrica li venia una mica grossa. I les coses no van anar massa bé en aquell moment i el senyor Fisas va haver de tornar. I després, a cap d'un any, em va dir un dia: jo me quedo de presidente de honor i vas a ser el president de SATI. I va retirar-se ell i va dir també: oye, haz tu equipo. I vaig tenir el recolzament del meu pare, dels meus germans, vull dir, de tots, vull dir que van ser... I la meva mare, que sempre ha estat una mica a l'ombra, però una persona que era una persona fantàstica, que ha estat sempre al costat del meu pare. A partir del 2000 entrem en tot un període amb unes dificultats de mercat, en què es comença a qüestionar la fàbrica, que sembla que tots els poemes és tenir la fàbrica tan gran. És evident que a partir del 2000, amb la lliberalització del sector tèxtil mundial, vull dir, això va ser un problema, perquè competir amb tots els països d'Extrem Orient, tot això, i amb Xina concretament, era molt difícil competir. El sistema empresarial que funcionava a la SATI en els anys 80 no pot funcionar avui dia. No podria funcionar. Hi ha massa competitivitat per poder fer el que es feia en aquests moments. El 2006 va ser espectacular. Un any de ventes espectacular, de producció espectacular, inclús superant rècords d'anys de molta bogeria. I a partir del 2009 va ser quan va començar el mal rotllo tot. Sobretot a partir de la mort del pare Fisas. El que pensàvem nosaltres, i m'ho deia jo amb la meva dona, que el dia que mori l'avi, això s'acabarà. I així ens ha sigut. Al morir-se l'avi, se n'ha anat a la... perquè el que ho portava el fill petit de l'amo, això no li anava per ell. Després ens venen les grans superfícies, els Ikeas, els Leroy Merlin, això ja és un altre món. Després d'uns anys fantàstics va caure la facturació d'una forma important perquè va canviar una mica el món. Clar, la gent ja no es compra aquella cortina, aquell equipament, si se'n van a viure sense cortines no passa absolutament res. Abans una casa sense cortines era impensable, no? Avui en dia, pràcticament vas a Ikea, compres un sofà, i quan et canses del sofà és més barat comprar un altre que fer-lo tapissar. I a més, vull dir que la gent, escolta, prou dificultat té per pagar la hipoteca que si no pot decorar la casa no la decora. Amb tot aquest maramango arriba una crisi important. Clar, aquesta crisi important amb una bona caixa, home, no hagués sigut perfecta, però jo crec que s'haguera pogut aguantar. La crisi aquesta l'haguéssim afrontat, capitalitzats com estàvem uns quants anys enrere, l'haguéssim trampejat millor. En aquell moment nosaltres encara crèiem que ho reflotaríem, que els bancs li refinançarien els crèdits i que per tant es podria reflotar. Tot i que te'n donaves compte que allò anava a pitjor i que ja es anaven reduint despeses, l'empresa en moltes coses encara tirava molt de veta, la veritat és que sí. Perquè en el temps de la crisi no es va saber gestionar,
es va estirar més el braç que la màniga i bé, i va acabar com va acabar. Es va endiosar i pel fet d'endiosar-se se'n va anar a la merda, així de clar. Sí, es va endiosar de dir, nosaltres fem un producte collonut, som els millors, que carai ens ha de passar a nosaltres, i la van pifiar perquè van perdre molts diners. Llavors ens dius, home, has sacrificat tot, t'has entregat des del punt de vista, no sé, total, i potser no valia la pena si després el que ha continuat aquest tema ha actuat com ha actuat, no? Quan hi va haver les primeres crisis, doncs, van tancar alguna secció, van tenir la política de no voler acomiadar ningú ni en aquells moments, i el que feien era, si algú volia marxar, li oferien la possibilitat de fer-ho, i si no anaven, o sigui, quan es produïen baixes, anaven recol·locant gent, i el que no feien era, o sigui, per intentar mantenir una pau social, cosa que després, malauradament, al final ha sigut molt diferent. És una de les reunions que aquests dies fa el comitè d'empresa de la SATI de la Garriga. Lamenten que els directius no hagin volgut negociar la proposta de reducció voluntària de salaris que els han fet. I cada vegada ens vam anar tornant més números i menys les persones. Per això potser va ser un dels motius per què la fàbrica va acabar on va acabar. Mentre érem família, tots ens coneixíem, tots, hi havia més un sentiment d'involucrat en un fi comú, no? Si en el seu dia s'hagués replantejat una reducció de plantilla, allò ben feta i ben pensada, potser hauria pogut continuar l'activitat. El que ha passat a SATI és la suma de diverses coses. Una de ellas la gestión empresarial. Para mí fue una mala planificación y el mercado a lo mejor no podía tener una empresa con los trabajadores que teníamos. Teníamos que reducir y no fueron capaces de reducir. Evidentemente, estoy de acuerdo que tendríamos que hacernos más pequeños y más fuertes. Y esto, en las manos que estábamos, no dieron la talla para mí. Això va ser 4 assemblees, 4 amenaces que no es van fer i res més. La plantilla de SATI ha sigut sempre una plantilla que no ha tingut una força d'unió. La gent veia que s'estava morint i veiem que s'estava morint. No molestemos, que esto nos van a salvar. Y yo veía que no era así, que íbamos de cara al cierre total. Entonces, sí que es cierto, en SATI no todo el mundo era batallador ni con ganas de... No, eran conformistas, la verdad es que sí. Si había que hacer algo, había que apretar a la gente. Jo no me creia que això anés malament, perquè portaven tant de temps dient que anàvem malament que deies... No, de fet, el dia que vaig plegar, que em va dir ja no fem res més perquè estem fent el tonto, jo tenia feina programada per un mes o 2, Fins a l'últim moment no ens ho hem cregut ningú. Yo hubiera acabado de otra manera, seguramente, el tema. No lo hubiera acabado tan pacífico. Si la palabra es pacífico, no lo sé. No lo hubiera acabado como hemos acabado, tan moderadamente. Teníamos que haber puesto más carne en el asador los trabajadores y no teníamos que haber acabado así. Teníamos que haber cogido y haber cortado la autovía. No sé. Més de 200 persones han sortit des de l'empresa tèxtil SATI fins a l'Ajuntament en una manifestació mai vista a la Garriga. Els treballadors han protestat per les condicions d'indemnització amb les que les dues empreses que han comprat la SATI volen acomiadar 169 empleats. Jo puc dir que el dia que va haver-hi la manifestació que anàvem fins al centre del poble, jo em vaig assumar a la cuina de la Garrafa i t'ho juro que em vaig fotre un fart de plorar. Em va veure passar aquella gent i jo vaig plorar i molt. Veías a aquella gente y decías, hostia, mañana se quedan sin trabajo, Que había mucha familia que se han quedado. Muchas familias,
Y hay mucho que lo ha cogido con 50 años, 50 y algo, que esto le han pegado un palo que ha sido enorme. Quan tots els treballadors de Sati fan una manifestació i venen caminant des de Sati fins aquí a la plaça de l'Església i en el comitè jo els rebo en el meu despatx, recordo plors de tots plegats, no? I que et sents impotent. Mira, quan una empresa es tanca i la gent es queda sense feina, és un problema per a aquelles persones, per la família i pel poble on està. I això va ser nefast. La crisi forta va entrar quan al mateix temps es va caure la Sati, tot el món de la fusta i fins i tot els balnearis, que era un altre dels elements. Tot plegat de tenir un poble que funcionava i que pràcticament no hi havia atur, estàvem al voltant del 2 o el 3% estructural de l'atur, a tenir un atur en aquests moments molt superior. En un poble, quan una empresa important tanca, és un empobriment per tot el poble. I no crec que hi hagi mai una empresa que tingui el pes a la Garriga que va tenir la Sati. El pitjor moment és quan decideixes tancar l'empresa. Això és un moment que és molt difícil explicar-lo, el sentiment que tens. Després de tota una vida i després de... El mateix que va passar amb el sector, perquè un sector com el tèxtil, que tenia quantitat d'oficis, que tenia quantitat de persones especialitzades en el sector, quan es va acabar el tèxtil, perquè pràcticament s'ha acabat el tèxtil a Espanya, tot aquest sector, que són generacions i generacions de gent, de contramaestres, de teixidors, de filadors, d'estampadors, tot això s'ha perdut. És així, la realitat és així. I eren segles de gent que ha treballat dintre el sector. El tancament de Sati va ser un trauma una mica per tothom. Cuando cerró, todos llevábamos muchos años, muchísimos, ¿no? Yo llevaba 42 o 43 y otros llevaban 40 y otros 35. O sea que éramos una plantilla ya bastante veterana, todos metidos en los 50 años. L'edat més difícil per quan surts fora, després d'estar 30 anys allà dintre, trobar una altra cosa o tindre l'esma d'aprendre a fer una altra cosa. Tancar Sati representava que moltes famílies es quedessin sense res, que uns es reciclessin cap a un altre cantó, prejubilacions, històries, però esclar, a veure, mal rotllo, malament. Han destrozado muchísima gente, nos han enviado gente a la miseria, eso es cierto. Gires, ho mires i dius, bueno, he vingut 28 anys aquí i a partir de demà ja no he de venir. I a partir de demà on t'aniré? No sé, no sé què faré. Dic que ara, amb 53 anys, què faré a partir d'ara? On em ficaré jo? Què faré? Aquí ja estava bé, ja sabia el que tenia que fer, ara començar una feina nova i com? I de què manera? Molts d'ells van quedar a l'atur, els altres van quedar amb problemes econòmics, va ser una tristesa tremenda. Bueno, vaig sentir molta llàstima i molta pena per tot, i pels companys, i 34 anys ja ets una família. Em va caure molt a sobre perquè no hagués pensat mai, sobretot que hagués acabat com va acabar, de la manera que va acabar. Això sí que em va sobrar, perquè són 40 anys allà i és tota una vida, no? De les vivències i de tot el que has viscut i passant tantes hores en allà, la veritat és que... Allà hi havia la il·lusió de molta gent. Molta gent allà hi vam deixar molt. Vam deixar la vida, vam deixar les nostres vides. Aquest final he sentit una tristesa tremenda, perquè és una mica desmuntar-te tot el que t'has dedicat a la teva vida. És que aquest sentiment que tenien tothom per la Sati, des que tenia jo, el que tenia, el 90% de les persones que treballen a la Sati, que eren persones que sentien la Sati, que es creien que Sati era
era algo molt gran i molt important. I es va faltar potser una mica més de sort, va faltar alguna decisió que potser no es va prendre en el seu moment, segur. Ha acabado como ha acabado, primero porque la familia Fisas creo yo que no quería seguir adelante, la deuda era mejor insalvable. Jo crec que per lo que sigui, pels motius que siguin, a la família no l'ha interessat continuar amb l'empresa. Podia haver estat reestructurada, podia haver estat amb un plan de viabilitat diferent, amb les instal·lacions que tenia Sati, l'estructura que tenia, el tipus de producte que es feia, tot com ho tenia muntat, crec que es podia haver portat endavant l'empresa, si hagués tingut voluntat. Penso que amb una altra actitud s'hauria pogut salvar amb una dinàmica més petita. S'hagués pogut evitar, segurament. S'hagués pogut evitar. Acabaré mi vida pensando que podíamos haber hecho mucho más de lo que hicimos antes de cerrar, seguro. Y me quita el sueño muchas veces. Sempre fas exercicis i sempre penses que s'hauria pogut salvar, sempre, però una història molt maca el que va ser Sati, un final complicat, però és evident que sí, que segur que es volia haver fet altres coses. En algunes coses tothom va fallar, des de la propietat, fins als equips, els consells que van donar, etc. Vull dir que no sé, això ja és història passada i ara no crec ja, no m'agrada ja. Vull dir, és molt trist tot això i va ser trist en el seu moment, vull dir, i no, vull dir que ja... Quan passo per davant de Sati intento no mirar-me-la. Intento no mirar-me-la perquè, d'alguna manera, els anys que hi vaig estar, que van ser molts, va ser tota la vida, tota una vida, doncs cada tros d'aquelles parets la sentia una mica meva, no? I quan recordo el que era i veig el que és, doncs realment m'estimo més no mirar-la. Encara avui, quan passo per allà davant, no vull ni mirar-ho, quasi. I em fa pena, sobretot, perquè està tot molt descuidat, està tot abandonat. No sé, m'hagués agradat que allò algú hagués pogut tirar-ho endavant, encara que fos, no sé, en una altra indústria, en un altre servei, i que allò ho hagués vist en vida. I ara passo per davant i se me regira l'estómac. T'ho dic en sèrio, he passat pàgina però del tot no. Perquè cada vegada que passo per allà, per mi psicològicament és traumatitzant. No sóc capaç de veure aquelles naus que vaig projectar, que vaig fer els planos, que vaig d'allò la instal·lació, que vaig negociar la compra de les màquines i que ara es vegin mig desmuntades, mal vengudes, o sigui, que és un tema que no he sigut capaç i prefereixo no veure com està a dintre, no? Per mi va ser una malaltia passar per allà a Sati quan vaig veure que tiraven a terra el magatzem intel·ligent, Jo quan vaig passar per allà i ho vaig veure em vaig posar a plorar, Perquè, esclar, tu has treballat allà i has donat tot el que has pogut perquè aquesta empresa anés endavant. I va arribar un moment que veus allò que va costar tants diners, tants milions, que ho anaven tallant i ho anaven tirant a terra, allò et dol, És com si fos una cosa teva. Dol. Encara ara, parlar de la Sati, per algunes persones és cert que els representa uns anys de vivències molt boniques, però un cert trauma. I això ha quedat impregnat a la població i encara queden a les persones que hi han treballat. Assumir-ho tot, Em veig pujant les escales, em veig arribant cada dia i era una rutina diària i, ostres, costa molt de pair això, que això ja no tornarà a passar mai més. Em dóna molta pena tornar a mi a la Garriga, sincerament. I si t'hi dic la veritat, en 7 anys no he tornat a la Garriga, jo.
vam ser una generació de molta gent que va dedicar la seva vida professional aquí, enamorats del projecte i de la persona que el portava, i vam fer tota la vida. O sigui, no he sigut jo sol que ha fet aquesta... I, esclar, aquest final és realment... Vull dir, et sap molt greu, no? No nos merecíamos lo que nos han hecho. Muy bonita la vida en Sati, gracias por la vida laboral, por trabajar en Sati me podía comprar un piso, una casa, podía llevar a mi hija a la universidad, sí, todo eso está muy bien, pero no todo son flores, no todo es bonito. Y me duele mucho. Pues que em va donar Sati, em va donar moltíssimes alegries, la possibilitat de conèixer moltíssimes persones superinteressants, desenvolupar-me jo com persona i com a empresari, em va donar la possibilitat de lluitar per un projecte i d'il·lusionar-me per un projecte, i no sé, em va donar una vida molt important a mi, és evident. Sati a mi m'ha donat molta vida i moltes il·lusions. A mi Sati, des del punt de vista professional, m'ho va donar tot. La tranquil·litat i l'estabilitat. No sé, la seguretat de treballar en un lloc i guanyar-te bé la vida. La veritat és que els anys que hem viscut bé. Jo no deixo de ser un producte Sati. La primera vegada que vaig pagar Seguretat Social va ser a Sati. I, per tant, vaig néixer a Sati professionalment i vaig acabar a Sati professionalment. Me ha dado que todo. Mi hijo ha nacido trabajando en Sati, como bien he dicho, me casé en Sati, me dediqué a hacer pesebres como un hobby y gané durante 26 años con un buen ambiente. A mi m'ho ha donat tot. M'ha donat feina estable tota la vida, no hem tingut mals de caps, hem cobrat sempre religiosament. És que fins ara que la cosa anava malament, cobràvem a final de mes. Vull dir que t'ho ha donat tot, t'ho ha donat a formar-te, i clar, tot el que tinc ho he guanyat a Sati. Contentísimos de la vida porque la verdad que nos fue muy bien a toda la familia trabajar en esa fábrica, que nos dio a todos el bienestar, la estabilidad, y en esta fábrica pues encontré a mi marido. A mi una de les millors coses que m'ha passat professionalment en aquesta vida és treballar a Sati. I no he sigut cap càrrec directiu ni he sigut res, però treballar a Sati m'ha permès conèixer molta gent, amb molt bona gent, amb gent amb la que tinc una amistat i tinc un contacte i no sé, m'he fet com a treballador i com a professional. Tot el que tinc. Jo la Sati m'ha donat, mira, des del meu company, m'ha donat, no sé, les companyes que encara les veiem, ens truquem, a veure com anem, són amigues que hem tingut allà, dies molt bons que hem passat allà, moltes experiències bones, també dolentes, però molt bones també. Hem après en els primers anys el que s'ha de fer i en els últims el que no s'hauria d'haver fet mai. Això és bàsicament el que hem après.
Agradecemos a ustedes la atención que nos han prestado y no queremos despedirnos sin desear que estos artículos de Sati, así como los consejos que les hemos dado, sirvan de alguna manera para incrementar sus negocios. Muchas gracias.